els ous. I la gallina, pac! Si no em dones els ous, et xerbutaré. I la gallina, quan l'ànec que va davant es cansa, perquè és el que més estira, li deixa el seu lloc a un altre ànec. Bé, aquí que un dia un home, que era l'encarregat de regar un camp de patates, que estava situat més o menys per aquí, se'n va anar fins al camp de patates a buscar-ne unes quantes per donar menjar a la seva família. Aquests contes els vaig recollir perquè em van demanar que busqués contes de tot el món per fer una miqueta de pedagogia sobre valors, sobre drets, per poder introduir els nens i nenes a els valors de tot el món, no? Llavors, cada conte està pensat amb un valor diferent perquè es pugui treballar després. I bé, són contes recollits de tot el món, que és una cosa que penso que ens tanquem molt en la nostra pròpia cultura i que estava bé obrint-se perquè per veure que hi ha una diversitat, una manera diferent d'entendre el món, diferent però que tampoc és tan diferent a la vegada. I bé, són contes que tenen valors, que porten valors a dintre i que permeten una mica de reflexió, no? Que tots tenen valors, no? I que precisament els contes són importants perquè transmeten aquests valors de generació en generació, no? I els hem de comptar, els hem d'explicar, no? I per això m'agrada molt fer-ho. Alguns els he llegit i m'han agradat i els he conservat, d'altres va ser un treball de recerca, no? D'anar buscant llibres de diferents cultures, llibres de diferents llocs del món i anar-me informant. D'altres, és veritat que la meva àvia m'explicava la gallina dels ous d'or i me l'explicava molt divertida, molt més divertida que jo. Són contes com molt entranyables, no? Quan sortim a un escenari també és important que t'hagin tocat les històries, no? Perquè el teatre és emoció, i llavors si la història et toca i la contes amb aquesta passió, amb aquest interès, no?